El ponent de Mallorca és la zona més afectada per la primera dana de setembre a les Balears. Des d'aquesta matinada, la depressió deixa un centenar de litres per metre quadrat al litoral de Calvià i Andratx. Damunt el terrat d'aquesta casa hi han caigut, ara ho veurem, roques per mor d'un esllavissament. De moment, les pluies torrencials han causat una cinquantena d'incidents com aquest despreniment a la carretera del Parc de Pallensa a Formentor. El front de pluja està desplaçat al llarg del matí també cap a les Pituses. A Sant Eulàlia ja s'acumulen 46 litres per metre quadrat. Bon dia. Vegem en directe quina és en aquest moment la situació de la tempesta. Anem fins al ponent de Mallorca. Sí, allà hi ha Mercè Valero. Mercè, bon dia, que estan entrat pel mateix punt dues vegades avui. Sí, el municipi d'Andratx és una de les zones més afectades per aquesta dana que ha començat avui de matinada. Per exemple, al poble d'Andratx ja s'acumulen més de 97 litres per metre quadrat. L'EMET ha decretat avís taronja a totes les illes fins avui a les 8 del capvespre. Tot d'una hi tornarem, ho deia, l'EMET té activat, ampliat aquest avís taronja fins a les 8 d'avui capvespre. I sembla que la dana arriba per quedar-se al Manco fins dijous. Miquel Salamanca, bon dia. Bon dia. Hi ha dana per una sèrie de dies. Això no vol dir que plogui cada dia amb la mateixa intensitat ni que plogui a tot arreu. S'estancarà, sembla, entorn de Balears i provocarà un temps bastant insegur, però també moltes estones de sol i probablement en vista de dijous divendres aquesta dana a poc començarà a retirar-se. De moment anem a veure imatges en directe per veure quins són les bandes més afectades. Claríssimament és el ponent de Mallorca, una càmera de la badia de Palma cap a Serenal mirant en el ponent i aquí poden veure com els nívols més abundants que ara descarreguen també en certa intensitat a punts del ponent de Mallorca és aquí on hi ha les precipitacions més destacables. Fa poca estona també plovia aquí a Formentera, però al fons de la imatge, mirant cap a Eivissa, també algunes cortines de precipitació ben importants que afecten sobretot l'interior i també a punts del llevant d'Eivissa. Hi plourà més avui cap vespre. I un altre punt on també se veu bé aquest cel ben carregat i amb precipitacions que de moment aquí a la vessant nord de la Serra de Tramuntana han estat, podríem dir que més minces que a d'altres punts. Però en qualsevol cas no se pot baixar la guàrdia fins a les 8 del cap vespre. Atenció en aquest avís per tempestes intenses i també per precipitacions. I el govern ha acordat demanar que Banyalbufar, Esporles i Vall de Mossa siguin declarades zones greument afectades per l'esclafit i els caps de fibló del passat 29 d'agost. Aquesta petició, sempre que l'accepti el Ministeri de Medi Ambient, s'amplia també a les explotacions agràries afectades també per la tempesta violenta a altres zones de Mallorca. I finalment, el govern no ha aprovat avui cap nova mesura de contenció contra la pandèmia. El que sí que ha fet ha estat autoritzar la consellera de Salut a aprovar futures restriccions. Resolucions, insisteix el govern, que han d'estar prou justificades. S'aplicarien als territoris dels 15 municipis amb major increment de contagis, però tot, segons el govern, està sota permanent estudi i actualització de dades. Però a dia d'avui, avui, el que hem aprovat és aquest acord general i no, diguem, una resolució concreta que afecti a un barri o una zona concreta. Zones o municipis que tenen una incidència més elevada que no altres i són aquestes les que Salut estudia permanentment i de forma diària perquè les que a dia d'avui poden ser més elevades, potser en dos o tres dies no ho són. I quan falten només 3 dies perquè comenci el curs escolar a les Balears, continua la incertesa entre pares i mares d'alumnes. Alguns, com aquests de Menorca, s'organitzen i recullen firmes per demanar que la tornada a les aules es retardi un poc més. Diuen que se senten desemparats. Les que sí que han començat el curs són algunes escoles privades. Aquest Col·legi Internacional d'Eivissa recorda als alumnes els itineraris a seguir, l'obligatorietat de dur la mascareta i les distàncies de seguretat. I abans d'entrar a les aules, líquids desinfectants per a les mans i presa de la temperatura. I a primera hora d'avui matí, treballadors dels autobusos de l'EMT de Palma han començat aturades parcials. De les 8 a les 10 del matí, un 60% dels conductors han quedat sense circular. Si aquesta és la dada de la mateixa empresa, el comitè de treballadors diu, però, que el seguiment ha estat total. Aquesta és, ara veurem, la imatge que hem trobat des de la parada de la plaça Espanya de Palma, on només 3 de cada 10 autobusos han admès passatgers. Els sindicats calculen que entre 10.000 i 30.000 usuaris s'hi han vist afectats. Avui a hora baixa estan previstes noves aturades de les 6 a les 8 del vespre.
Segons el 85% dels empresaris de la restauració a Espanya, el sector no es recuperarà de la pandèmia fins a l'any 2022. Hostalers de tot el país vinculats a la COE asseguren que a Mallorca això pot suposar el tancament de 3 de cada 10 establiments. 4 persones han resultat ferides en caure en l'ascensor que viatjava en un edifici al centre de Palma. A la cabina hi anaven 5 adults, quan la capacitat màxima és de 4 individus. En notar el sobrepès, l'aparell ha descendit 3 pisos més aviat que de costum fins al soterrani, on s'ha aturat en sec. 5 mesos després de la data inicial prevista, arriba la tercera edició del Festival Out. Sí, així és. Avui comença la mostra de cinema de diversitat afectiva de les Balears. El cicle es posa en marxa en la projecció del documental Now You Are a Woman al Museu Esbaluar de Palma. Aquesta setmana s'hi projectaran 27 pel·lícules i curtmetratges amb els quals es vol incidir a evitar la discriminació per qüestions afectivo-sexuals o d'identitat.